ara han fallat. De les portugueses seria de 136 punts. Va, és impossible. Bé, un altre triple, aquest 6-0, aquest parcial de 6-0. Calma, tranquil·litat, per fer jugada. El llançament que entra... Deixaia Murphy. Ja només són 3 els punts de desavantatge. És de 2 el llançament, eh? És de 2 i entra el bàsquet. Shaila Murphy. Sí, vull dir, 20 punts potser són els que normalment Hampton gairebé portaria aquestes alçades del partit. Ara sí. El triple, encara bo. Encara bo el triple de Murphy. Cruza a mitad de cancha, abre para Shaila Murphy. Murphy de nuevo para Palau. Palau que vio la posición de la jugadora de Girona. Leia Dongue jugando ya rápido. Girona, la bola a punto de robarla. La recupera Girona, lanza de 3. Anota, clara ese triple de Shaila Murphy. Que pedía falta, la recibe Nadia Collado. Juega para que vuele el triple de Keisha Hampton. No anota, rebote para Elena Oma. Lo pelea Ferrari, vuelve a volar el triple. Se va a parar el contragolpe de las visitantes. Bola adentro para Leia Dongue. Lucha con Miriam Forasté. Cambia la bola para Oma. Oma jugando para que lance de 2. I Shaila Murphy. I també doncs, tenen aquests, no estan nervioses perquè no tenen per elles l'Eurocup. El peix estava nut. I mira, ara arriba la primera... De nuevo para que lance Girona, anota clara la canasta de Nadia Gómez, al final no le llega la bola, es Dongue la que vuelve a sacar, lanza de 2, en sus compañeras, entrega para Hampton, Hampton para Shaila Murphy, Murphy que lanza y Murphy que anota... Correcte. Bé, ara aquesta recuperació de Hampton. La pilota que no ha pogut rebre Monteiro. El llançament que entra! De 2, de 2!
Ara rebot a sola Murphy. Bàsquet, bàsquet de Murphy. Camp 14 punts, és la màxima notada. Vuela el triple, no anota el rebote, que se lo queda Resingerova. Ve la penetración clara de Shayna Murphy. Vuela la bola para Pau Ferrari, a punto de perder. Se la robó. Ahí va de nuevo sola contra tabla. La canasta para Leia Dongue. Va hacia adentro, lanza la bombita a tabla, no anota. El rebote es para Kila Mays. Mays que lo protegió bien. I Murphy... Ha d'anar ràpid, ara és la danesa. Molt bé, molt bona defensa. Deixa allà... També. Shai Murphy. Més 13.